transformat al bosc i el bosc els hi dirà com l'han d'estimar. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc el menú Miqui Maria. La pica vol ensenyar com viuen els arbres i les llegendes, les tradicions. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc el menú Miqui Maria. Flors, fulles i arrels mostren la vida dels arbres que perfumen i s'agiten, murmuren i canten. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc el menú Miqui Maria. Pica, torna'm l'arracada. És millor que li agafem. Podríem passar-se-la, saps, Maria? Pica, vine aquí. Vine, vine, bonica. Pica, para d'una vegada. Per fi, mireu. Oh. Quina castanya més estranya. Les castanyes són uns fruits màgics, com brilla. Va modificar el rostre de la terra quan va començar a cultivar, a criar animals i a construir habitatges permanents. Els arbres del bosc van començar a recular lentament cap a les muntanyes. Castanya ja no brilla. En Manu ha dit que les castanyes són fruits màgics. Heu vist? Abans érem a casa i ara som al mig del bosc. I ara com ho farem per tornar cap a casa, amic? Anem per allà mateix, nois. El desenvolupament de la nostra societat ha modificat les relacions entre l'home i el bosc. Aquí on estem, a la conca mediterrània, la civilització ha conegut una vida intensa durant mils i mils d'anys. Com a conseqüència de les activitats de l'home, on hi havia boscos, avui hi trobem la garriga o el desert. L'expulsió històrica del bosc per l'agricultura i el pasturatge ha donat lloc al capgirament del règim de l'aigua i del paisatge, a la dessecació, a la degradació de la terra fèrtil i a un empobriment global del medi vital. Maria, com és que a l'hivern hi ha arbres amb fulles i d'altres sense?
Els arbres que pertanyen al grup de plantes que fan flor, les angiospermes, perden les seves fulles en una època determinada de l'any, generalment la tardor. Durant l'hivern queden com adormits. Als països mediterranis, la vida vegetal dels arbres depèn molt de les variacions del clima segons les estacions. Els arbres que perden les fulles es diuen caducifolis o de fulla caduca. En canvi, aquest en té tot l'any. És un arbre perennifoli o de fulla perenne. Mireu què fa la pica. Xicots, què feu per aquí? No us espanteu. Deu ser alguna enganyifa. Els arbres no poden parlar. Sóc el roure, l'arbre de la força o la força del bosc. I jo sóc l'alzina. No sé si sabíeu que tant el roure com l'alzina pertanyen a la família de les fabàcies, espècies típiques pròpies de les baixes muntanyes mediterrànies. Ho enteneu, oi? Les formacions de roures hem estat penetrades de mica en mica per les alzines. I nosaltres hem donat pas a la vinya o als cultius. Nois, quin fred! El sol no escalfa gaire ara. I això que ja ha començat a sortir més de matí i a pondre's més tard. Sí, ja ho diu l'avi. Quan el dia creix, el fred neix. Ai, quin fred que fa. Tinc les cames enrampades, tinc les mans encarcarrades, tinc el nas fet un glaç. Si això dura no sé pas. Ai, quin fred que fa. Jo no el puc pas aguantar. L'hivern és una mica trist, no trobes, Maria? Sí, una mica, però durant l'hivern tenim Nadal, carnestoltes. Iuhu, carnestoltes! Ai! Oh, no l'he vist, aquest arbre. Mireu, però si té fulles a l'hivern. És un arbre perennifoli, oi, Maria? Oh, i també té fruits. Són olives. Així, doncs, tu deus ser l'olivera. Digues, qui ets? D'on vens? Segons la llegenda, sóc descendent de l'arbre que va créixer sobre la tomba del primer home. Des d'aleshores, les oliveres hem vetllat perquè els homes s'estimin i no es barallin. Dius coses ben estranyes per ser una olivera. Parles d'amor i de pau. Ja els grecs van fer de nosaltres el símbol de la pau, de la saviesa i de l'abundància. El nostre oli crema les làmperes dels temples encara avui, i una corona teixida de les nostres fulles era el preu de la victòria en els Jocs Olímpics. I quan es cullen les olives? Durant l'hivern, aviat serà el temps. Només us coneixien a Grècia? No, hem estat sempre per tota la conca mediterrània. Els jueus enduien rams a la festa de la dedicació i els cristians a la processó de Rams, junt amb els palmons i les palmes. I no menjaven pa amb oli? És clar que sí. L'oli d'oliva és un excel·lent aliment per l'home. Que puc menjar una oliva? Pren-ne, si vols. Les olives, perquè siguin bones, s'han d'adobar. En sap moltes de coses, aquesta olivera. La saviesa ve amb els anys, i jo en tinc molts. Feu una cosa per mi. Preneu aquest caminet i trobareu el meu bon amic, el xiprer. Que potser sou de la mateixa família. No, jo sóc de la família de les oleàcies. M'agrada molt la calor i el terreny semiàrid. Però no sóc una olea oleàster, l'olivera salvatge del Mediterrani. Aquest arbust avantpassat meu era conegut des de la més llunyana antiguitat. L'home va seleccionar diferents varietats i així vaig néixer jo. Olea europea, l'olivera cultivada. I què vols que li diguem al xiprer? Oh, no gran cosa. Només que m'heu vist. Mireu! El xiprer! Anem-li a dir que hem vist l'olivera.
El xiprer fou símbol de fecunditat. En l'antiguitat, els grecs edificaven temples allí on hi havia xiprers i oliveres i així s'han criat junts durant molts anys. Venim a veure't de part de l'olivera. Ah, l'olivera, que n'hem vist de coses junts. Ah, ja ho sabem tot de tu. A Grècia, a l'olivera... Oh, no, jo ja era conegut a Babilònia, on els reis assiris construïen jardins que anomenaven paradís. I al vell mig, sabeu qui hi havia? No. No, qui hi havia? Jo? Tu? Bé, jo no, però un avantpassat meu, el xiprer piramidal. Si devia estar bé el paradís. Era venerat pels perses. I prop d'ell s'hi estava un taronger que coneixia la llegenda sobre unes extraordinàries pomes d'or. Jo sóc una planta conífera. Em caracteritzo perquè les meves fulles són primes i molt diferents de les dels arbres fullats. I no perdeu mai les fulles, les coníferes? Escolta, Manu, has vist mai un xiprer pelat? Les coníferes són plantes de fulla caduca, llevat dels alerços i dels xiprers dels pantans. Les coníferes som les més conegudes de les plantes que no fem flors. Fem pinyes o cons. D'aquí ens ve el nom de conífera. Així doncs, hi ha dues classes d'arbres, els que no fan flor, gimnospermes, i els que en fan, les angiospermes. I jo vull tornar a casa. Només cercant la castanya trobareu el camí. Oh, la castanya! Però si l'hem llançada! Però quina pressa, nois. Aquí tot és bonic i, a més, els arbres són simpàtics. Doncs anem a veure el taronger. D'acord, i li demanarem que ens expliqui la llegenda de les pomes d'or. Vaja, vaja. Així que veniu de veure l'olivera i el xiprer. Qui ets? Laurus nobilis. A veure si ho endevineu. Tradicionalment sóc l'arbre dels déus, l'arbre d'Apol·lo. I què vol dir ser l'arbre d'Apol·lo? Les meves fulles coronaven aquest déu a les representacions romanes. Laurus nobilis. Em rendeixo. I què més feies a Roma durant l'imperi? Era el símbol de la victòria militar, l'arbre de la força i de l'èxit. Quan els dictadors i els cònsols destacaven per les seves conquestes, llurs estols eren envoltats per les meves fulles. I quan Escipió va conquerir Cartago, duia una branca meva a la mà. Em rendeixo. Laurus nobilis. Laurus nobilis. Més tard, els poetes, els artistes i els savis que s'havien distingit eren recompensats amb una corona anomenada laureat. I els estudiants que aprovaven eren llorejats amb branques meves i els anomenaven baccalaureatus. Digue'ns, per què serveixen les teves fulles? Doncs són un condiment excel·lent pels guisats i els estofats. Ja! Ets el llorer! Ets el llorer, oi? Endevinat. Laurus nobilis, de la família de les laureàcies. Originari de l'Àsia Menor, li agraden les terres profundes i fresques que es troben a les vores dels rius. Què saps on són els tarongers? Ah, el taronger. El seu perfum els dies de vent, prou que el sento. Aquest camí us hi durà. Adeu, Laurus nobilis, adeu! Ei, taronger perfumat! Puc menjar una taronja? És clar que sí. Tu saps què són les pomes d'or? Com? Manu, com vols que t'entengui si no li expliques bé? Doncs explica-li tu. El xiprer ens ha dit que ens podries parlar d'una llegenda sobre unes taronges anomenades pomes d'or. Ah, pomes? Taronges? Quins eren en realitat els fruits que guardaven les mítiques donzelles d'aquell jardí? Un jardí? Sí, un jardí on les Hespèrides, filles de la nit, amb l'ajut d'un drac guardaven l'arbre de les pomes d'or, símbol de l'amor i de la fecunditat. La llegenda diu que eren taronges. Nois, espavileu-vos! Sabíeu que les taronges, les mandarines i les llimones de la família de les rutàcies són originàries de l'Àsia Menor?
rosada, he vist una flor amagada. Primavera diu, so flor ben amada, i pel mig del prat, tot fresa rosada, floreix gentil amb ta color clara, floreixen amb tu la gentiana blava, gladiol rosat, flor de ben morada, i dalt del cim els roses de muntanya. Maria! Mic! Que voleu cireres? Vols demanar-li permís? Ja en podeu agafar. Estan a punt. Són boníssimes de veritat. A l'antiguitat es coneixien dos tipus de cirerers. A Europa, el marisier, que era una raça salvatge pròpia de terres fredes. L'altre cirerer, el Cæsarus prunus, de la família de les rosàcies, era originari d'Àsia Menor. Els romans el varen introduir a Europa 64 anys abans de la nostra era. I aquí em teniu, donant el primer fruit de l'any. Què vol dir per un arbre adaptar-se? M'ho pots explicar? Els arbres, per viure, necessitem aigua i aliment. Hi ha climes poc hospitalaris, com per exemple quan l'aigua és escassa o massa abundant. I llavors hem de desenvolupar mitjans per superar aquestes dificultats. L'enorme varietat de vida vegetal que hi ha sobre la Terra ve donada gràcies a l'adaptació de les plantes al seu propi medi per tal de fer front a qualsevol tipus de clima o d'aigües. Mireu la pica! Seguim-la! Sembla que ens volia ensenyar alguna cosa. Aquí tenim un altre exemple de conífera, el pi o pinus, planta resinosa de la família de les pinàcies. Les seves fulles són llargues i estretes. Les llavors, els pinyons, són parcialment visibles. És una planta gimnosperma. De pins n'hi ha més de 100 espècies. Aquest pi i el del seu costat semblen diferents, oi? I ho som. Jo sóc el pi de l'Ep i el meu veí és el pinyoner o pi parasol. Vivim en sols pobres, però ens agrada molt la llum i la calor. I allà baix què són aquells pins tan negres? Aquest desastre l'ha ocasionat el foc. Els pins i en general les espècies resinoses són molt fràgils. De vegades els homes ens cremen sense cap raó, per ignorància o per imprudència. Veig que els homes us maltracten molt i la pica diu que tot pot esdevenir un desert, oi que sí, Maria? I tant! És veritat el que dius, però nosaltres, els arbres, ens afanyem per recuperar terreny quan ens deixen tranquils. Actualment hi ha un creixement de la superfície forestal degut a l'abandó de terres en zones rurals i al repoblament artificial. Però el problema són les nombroses plantes i animals que vivien amb nosaltres formant un equilibri. Quan aquest varia, l'ecosistema es desequilibra i calen centenars d'anys per refer-se. Maria, què és un ecosistema? És el grup d'organismes que conviuen en equilibri en un medi ambient específic. Així, en aquell bosc cremat d'allà baix, l'ecosistema ha estat destruït, oi que sí? Exactament. I les conseqüències immediates del foc són la modificació del microclima i la denudació del terra per l'acció del vent i de la pluja. Les espècies que hi creixeran estaran formades per les que han sobreviscut al foc i per d'altres de noves que vindran, creant així un nou equilibri resistent que assegura el pas del foc a intervals regulars. I què passaria si un dia aquests paratges no cremessin? Doncs que es repoblaria de noves espècies i apareixeria un altre ecosistema. Tot això em sembla molt bé, però hauríem de mirar de trobar la castanya. La castanya? Ah, sí. Si aneu a la ciutat, els arbres potser sabran quelcom de la castanya. El límit entre el bosc i el paisatge verd no es belluga fàcilment. L'estabilitat que presenta el bosc, l'home la desequilibra amb les màquines.
deu ser que et conec, ets el plataner. Sóc un arbre molt corpulent i també sóc resistent als fums i als gasos. Per això em planten a les ciutats. Escolta, i a tu la contaminació no et destrueix? No creguis, ja començo a ofegar-me. El plataner ha estat introduït no fa gaire. En canvi, el lledoner, arbre també caducifoli i que es planta a les ciutats, té més tradició mediterrània. Què saps on hi ha castanyes? Estem buscant la castanya que ens durà a casa nostra. Les castanyes es veuen quan cau la primera neu. Ostres, la primera neu! I buscant la castanya, coneixereu el secret de la vida. Quin secret! El secret de la vida. El secret de la vida. El secret de la vida. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc amb en un Miqui Maria. La pica vol ensenyar com l'home ha transformat el bosc i el bosc els hi dirà com l'han d'estimar. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc amb en un Miqui Maria. Flors, fulles i arrels mostren la vida dels arbres que perfumen i s'agiten, murmuren i canten. L'arcada de la Maria l'ha pres la pica, l'arcada portarà al bosc amb en un Miqui Maria.